Amics i amigues universitaris, ja coneixem els finalistes d'aquests campionats de Catalunya universitaris per equips en voleibol masculí i femení. Recordeu que el reglament es canviava per aquestes semifinals i és que es va jugar al millor de 5 sets, cada set, com ja sabeu, a 25 punts. El centre Gran Via del Club Natació Sabadell va ser l'escenari de 4 partits molt intensos que es van resoldre per la via ràpida. En tots els partits, en tant les semifinals masculines com femenines, es va resoldre per 3 sets a 0. En noies, els partits es van jugar a les 10 i l'actual campiona, la Universitat de Barcelona, no va tenir problema per tornar a accedir a la final d'aquests campionats de Catalunya universitaris 2020. La pentacampiona es va imposar per 3 sets a 0 a la Universitat Rovira i Virgili. El primer set el van guanyar 25 a 14, el segon set 25 a 14 un altre cop i el tercer set va ser encara més ràpid, 25 a 6. Pel que fa a la segona semifinal femenina, que jugava al camp annex del costat, la Universitat Autònoma de Barcelona també es va imposar a 3 sets a 0 a la Universitat de Lleida. Al primer set, les jugadores de l'Autònoma van guanyar 25 a 14, en el segon set 25 a 7, mentre que en el tercer set es van imposar per 25 a 16. D'aquesta manera, la final femenina del voleibol queda de la següent manera: Universitat de Barcelona contra la Universitat Autònoma de Barcelona. És a dir, es reedita la final de l'any passat. Cal comentar, però, que la localització canviarà per aquesta final i és que es jugarà al pavelló municipal nord de Sabadell. Pel que fa als nois, els partits s'havien de jugar a les 12:30, però es van avançar una mica en el temps i la Universitat Politècnica de Catalunya, per fi, ha pogut accedir a una final dels campionats de Catalunya universitaris. Recordem que fa 2 anys van arribar a la final i la van perdre i l'any passat van caure a semifinals. La Universitat Politècnica de Catalunya va imposar-se, doncs, 3 sets a 0 a la Universitat de Girona. El primer set el van guanyar 25 a 18, el segon set el van guanyar també per 25 a 18, mentre que el tercer el van guanyar 25 a 15. En la semifinal 2 masculina, la Universitat Rovira i Virgili va donar la sorpresa i va guanyar l'actual campiona, la Universitat de Barcelona, per 3 sets a 0. El primer set el van guanyar 25 a 14, el segon set 25 a 7, mentre que el tercer set van quedar 25 a 16. D'aquesta manera, la final masculina del voleibol en aquests campionats de Catalunya universitaris per equips queden de la següent manera: la Universitat Politècnica de Catalunya s'enfrontarà a la Universitat Rovira i Virgili. Recordeu que la competició es reprèn la setmana vinent, on ja coneixerem els primers guanyadors d'aquests campionats de Catalunya universitaris per equips. Dilluns serà el torn del voleibol, tant masculí com femení. El dimarts es disputaran les finals d'handbol, dimecres les finals de bàsquet i dijous les semifinals i finals de rugby 7. Com sempre, podeu fer un seguiment de la competició a través de les xarxes socials o visitant el lloc web dels campionats de Catalunya universitaris. Us hi esperem!